Abans la vida era més senzilla. Hola, hola! Soc l'Albert i he vingut a parlar de comandaments. Com sabeu, hi ha moltes maneres de gaudir de la Switch. I tot i que la consola incorpora dos Joy-Cons de sèrie amb la màquina, sovint no són la millor manera de jugar. Avui us ensenyaré diferents tipus de mandos per la Switch. Us n'explicaré la meva opinió i quina crec que és la situació ideal per cada tipus de mando. Anem per feina! El primer mando del que parlarem, evidentment, és dels Joy-Con. Tothom en té la seva opinió, i la meva no és gaire positiva. Tot i que m'agrada molt que tots dos es puguin convertir en mandos individuals per tal de poder fer un multijugador ràpid, sí que com a mando únic no m'agraden gaire. Crec que no és prou còmode, que els sticks analògics són massa petits, i a més, el meu Joy-Con esquerre té drift, és a dir, depèn de quin moviment jo li demani, el registre diferent, de manera que, clar, hi ha jocs als que directament no hi pots jugar. És una putada i a molta gent li passa, i Nintendo no està siguent tot lo responsable que hauria de ser. Has de reclamar molt i si tens sort et canvien el Joy-Con i si no has de pagar tu la reparació. En resum, els Joy-Con per mi són una merda. Arrel de que el meu primer Joy-Con fes drift, em vaig comprar aquest Joy-Con esquerre per tal de substituir-lo quan jugo un portàtil. És oficial de Hori, però està llicenciat per Nintendo, de manera que hi ha certa garantia de qualitat. La principal diferència és el fet de poder gaudir de la creueta analògica, ja que en el Joy-Con original tenim aquí 4 botons i la sensació jugant no és la mateixa. Com a inconvenients, destacar que aquest mando no té Bluetooth ni vibració, de manera que és únicament per jugar amb la consola en portàtil. Tan bon punt em vaig comprar a la Switch, jo ho vaig tenir clar, i podria dir que les primeres setmanes ja m'havia comprat un mando Pro. No hi ha gaire res a dir, és el mando oficial de Nintendo, és car, però va a la perfecció. És molt ergonòmic, jugar és una passada, és molt precís, i l'únic que podríem dir és que la creueta podria ser més precisa, per depèn de quin joc en 2D no acaba de ser agradable, però per mi és un mando rodó i el faig servir molt i m'encanta. Aquest que us ensenyo, tot i que sembli un mando Pro, és un mock-up, és a dir, és un mando no oficial. En aquí podeu veure que no hi diu Nintendo i aquí, a més, tampoc hi diu la marca de Switch. Però realment deu sortir, si no de la mateixa fàbrica, de fàbriques que li subministren peces a Nintendo. El vaig comprar per AliExpress, només em va costar 20 euros i la veritat és que és prou digne, que em pensava que aniria pitjor. Tots els botons van molt bé i els sticks també són molt agradables. Els únics dos botons que no acaben de ser satisfactoris, que no són iguals que en el mando Pro original, són aquests dos d'aquí, el ZR i el ZL. Per la resta, super recomanable. Jo el faig servir sobretot per quan fem multijugadors a casa, perquè, com és evident, quan jugo jo sol faig servir el meu mando Pro. 8BitDo NES 30 Pro. És un mando amb l'aspecte de la NES, però que intenta tenir tots els botons d'un comandament modern. Tot i que al principi m'agradava molt, amb el temps i a còpia de fer-lo servir, cada vegada m'ha anat agradant menys. És un mando que va molt bé per jugar a jocs 2D, però alhora té la incongruència de que aquesta creueta és de la NES, però la disposició de botons és de Super NES, de manera que en cap moment acaba de sentir-se prou autèntic. Jo crec que el mateix concepte, però amb creueta de Super NES, és millor. Alhora, aquests botons d'aquí no són còmodes, perquè a mi el dit sempre naturalment em va ben bé on coincideixen i els toco com els dos alhora. Seria més pràctic tenir-ne un davant i l'altre darrere. Els sticks, en canvi, van molt bé, responen molt bé i són molt petits, de manera que mai interfereixen quan estàs jugant a jocs 2D, que és per lo que aquest mando ha estat creat. Jo el faig servir per jugar a jocs de NES i de Super NES, i la veritat és que em va molt bé. Però això sí, si me l'hagués de comprar avui dia, em compraria un model que imités Super NES. Els Joy-Con Pro d'AliExpress. Realment és un producte que no té nom, que, ho demaneu per AliExpress, ho busqueu i veureu que hi ha 1000 marques fent-ho i que és una mica difícil trobar exactament aquest model, perquè cada vegada que en demanes un l'han canviat. He tingut sort, m'agrada molt. Els botons són agradables, les palanques són brutals, es nota molt la diferència, s'agraeix molt que cada Joy-Con és molt més gran que en els Joy-Con originals, de manera que tens més zona per aguantar-ho, i té totes les funcions d'un mando original. A excepció del lector NFC ho pots fer tot.
Fan llumetes, i és una funció que a mi la veritat és que m'importa bastant poc. Ho he activat ara perquè ho podeu veure. En aquest cas que van canviant de color i fa un efecte de respiració, però jo sempre jugo amb això apagat. Tenen 2 ports de càrrega de tipus C, que jo mai ho he fet servir perquè també carreguen a la consola quan els fiques en mode portàtil, però si voleu fer servir aquest comandament a l'ordinador, doncs així tindreu un lloc on carregar-lo, ja que com que és un comandament Bluetooth normal, el podeu enxufar a l'ordinador. Una característica addicional que tenen és aquests 2 botons d'aquí darrere. Són botons personalitzables que poden tenir la funció que nosaltres vulguem, i és molt pràctic per jugar a shooters o a jocs on hem de tenir els dits sempre a les palanques, de manera que ens facilita sempre estalviar-nos algun moviment. M'encanten. Estic molt content amb aquesta compra i des de que els tinc, els meus Joy-Con originals mai estan a la Switch, sempre hi ha aquests. Una altra característica que tenen alguns models i no aquest d'aquí és que en podeu trobar alguns on, en vez d'acabar de forma rodona, això d'aquí és ben bé planer, de manera que quan teniu els Joy-Cons posats a la màquina, podeu fer-la servir com a stand i s'aguanta la consola de peu. És una mica arriscat sempre comprar a AliExpress? Bueno, hi ha coses que surten bé i coses que surten malament. A mi en aquest cas això m'ha sortit bé, estic encantadíssim i el recomano a tothom, no us ho penseu perquè a més no són gaire cars. Per mi és quasi obligatori tenir un mando Pro, ja sigui el de Nintendo o el d'alguna altra companyia, però el cas és que els Joy-Con incorporen uns sticks analògics massa petits i amb un mando Pro gaudim d'un joc amb més precisió i més comoditat. Un mando centrat per als jocs 2D a mi m'encanta. Soc un amant de lo retro i poder jugar amb un mando que em recordi la meva infància m'és agradable i em fa gaudir més d'aquest tipus d'experiència. Tot i això, com us he explicat, aquest per mi és un entremig i hi ha opcions millors. Si podeu, busqueu que recordi més a un mando tipus Super Nintendo. Respecte als Joy-Con per jugar en portàtil, sempre està bé saber que teniu opcions amb creueta digital per poder jugar millor els jocs en 2D o que podeu buscar Joy-Cons que són més grans per agafar millor la consola i poder gaudir d'uns sticks analògics amb més precisió. Al final totes les opcions són vàlides i en la veritat hi ha el gust. El millor mando serà sempre el que vosaltres escolliu. Com sempre, moltes gràcies per haver vist el vídeo. Els que encara no esteu subscrits, podeu subscriure-us i a més deixar-me una mica d'amor en forma de comentari. Expliqueu-me quin és el vostre mando preferit per la Switch. Déu vos guard i visca els comandaments!